Per impulsar l'economia social i solidària a la ciutat de Barcelona tenim un pla. Vols saber quin és? Avui a Barcelona hi ha més de 4.700 iniciatives socioeconòmiques que treballen amb els criteris de l'economia social i solidària. Amb el Pla d'Impuls volem que el 2019 totes les iniciatives quedin reforçades i promoure que n'hi hagi moltes més. Per aconseguir-ho, acompanyarem i formarem a les iniciatives i a les persones en les altres economies, reforçarem el finançament i facilitarem l'accés a les finances ètiques. I enfortirem el mercat social, afavorint la intercooperació i la creació de xarxes, donarem a conèixer de manera eficient aquestes pràctiques. A més, la ciutat posarà equipaments i recursos a disposició d'iniciatives comercials, culturals i festives que promoguin els valors de les altres economies. Finalment, es farà un pla de territorialització i acció comunitària en què l'economia social i solidària serà l'eina per articular i ajudar a desenvolupar aquells barris més desfavorits. L'elaboració del pla impulsat pel Comissionat d'Economia Cooperativa, Social i Solidària i Consum de l'Ajuntament de Barcelona és el resultat d'una experiència de coproducció que durant un any ha recollit les necessitats dels diferents sectors i ha definit un marc de treball conjunt. El Pla d'Impuls de l'Economia Social i Solidària té un pressupost de més de 24 milions d'euros. Gràcies a totes les accions previstes, aconseguirem que l'any 2019 Barcelona gaudeixi d'una economia més plural, capaç de generar unes relacions econòmiques més justes.